Escolta, Delaney, que pots treballar demà. És acció de gràcies. Doncs hauràs de venir divendres negre, llavors. És demà passat. Divendres negre? És el dia de l'any que la gent compra més. I com que el centre comercial és aquí mateix, vull que vinguis a treballar. El divendres negre? Doncs sí. Entesos. I el dilluns negrat a què? Perdona? El dimarts moreno? El dimarts moreno, que és una festa nova. Va i li diu a un negre que ha de treballar el divendres negre. No veu que és molt racista, això? A treballar. Però què es pensa que sóc, un esclau? Jo no he dit això en cap moment. Però ho ha pensat, oi? Ha pensat, ara el faré anar dret, el negret aquest, que jo li poso el plat a taula i la roba als seus negrets, collons, i no s'hi podrà negar. Ja no hi ha esclaus. Tu, calla! Collons, i tant que no n'hi ha. I ja estic impacient perquè em donin la incapacitat. Seré ric com l'Oprah Winfrey, fotré el camp d'aquest cau dels collons. Un petonet, Saps oi? què et dic? Que et bombin, que et bombin, que et donin pel cul! A la merda. Que el bombin a vostè. I ja treballaran, Zachary. Noi. Què? El client del llavi tallat Ah, sí. em va dir que jugaves a beisbol aquí dins. A Wiffleball. I no era jo. Ah, amb el tall del llavi semblava que digués beisbol. Sí, o potser no ho va entendre bé, vostè. Calla, cabró, Ah, ja. t'aviso. Un dia posaré una càmera allà dalt per veure totes les coses que feu quan jo no hi sóc. Tot. Si us rasqueu els ous, si aneu a cagar, ho sabré tot, sents? I tant. Imbècil. Sembleu la cançó aquella de l'Ebony and Ivory, cabrons! N'estic fins als collons! Per què està tan histèric? Cabrons, n'estic tip. Ja et dic jo. Tu creus que el Gandhi aquest de merda m'ha de dir que treballi el divendres negre?